Avui fem aquesta roda de premsa especialment perquè tenim interès en fer un balanç de la feina feta durant el 2020 del Departament de Disciplina Urbanística. Com sabeu, el Departament de Disciplina Urbanística té dos grans missions. Per un costat, és vetllar pel compliment de la normativa urbanística i, per un altre costat, és vetllar per un bon manteniment de tota l'edificació, que sigui una edificació de qualitat i amb garanties de seguretat a través de les inspeccions tècniques dels edificis. I ara vos volem presentar una mica algunes dades i algunes informacions d'aquest balanç de la feina feta durant el 2020. Però, per un altre costat, també vos informarem que estem posant en marxa un nou servei de multes coercitives, precisament per incrementar i millorar tota la feina i l'eficiència per part de l'administració per vetllar per aquest compliment de la normativa urbanística. Com sabem, tots els compliments de totes les normatives, però l'urbanística també, i les garanties d'una edificació en garanties de seguretat, és responsabilitat dels propis propietaris de cada una d'aquestes edificacions o de les iniciatives urbanístiques. Per tant, fem una crida a la responsabilitat, perquè per part de l'Ajuntament l'objectiu principal que tenim és que tothom compleixi la normativa de forma raonable i així no haver d'intercedir des de l'administració per incompliments. Però, evidentment, quan una minoria, que sempre és una minoria, però és una minoria que incompleix, l'administració tenim eines per poder intervenir i neutralitzar aquesta intervenció i posar les sancions o els procediments que la normativa preveu, que ara explicaré una mica quina feina s'ha fet durant el 2020 en aquest sentit. Per un costat, evidentment, el 2020, no se mos escapa a ningú, ha estat un any, i encara ho és a dia d'avui, marcat per la pandèmia i les conseqüències de la pandèmia. Hi va haver 3 mesos que hi va haver una aturada administrativa, però tot i així, des del Departament de Disciplina, la feina no ha aturat, tot el contrari. Durant el primer estat d'alarma se va fer una reorganització de personal. Durant els següents mesos hi va haver noves incorporacions en el Departament de Disciplina i Seguretat dels Edificis i això ha permès que tot el departament, tant l'equip tècnic com l'equip administratiu, poguessin continuar amb una eficiència i un ritme de feina molt alt. Per tant, des d'aquí, tot l'agraïment a tot l'equip del Departament de Disciplina perquè ha fet possible que en aquesta situació tan crítica tots els serveis i les garanties del compliment de la normativa se mantinguin igual com anys anteriors. Per tant, això crec que és un aspecte important a celebrar i agrair als treballadors públics. Per un altre costat, com deia abans, la intenció d'aquest Ajuntament i d'aquest equip de govern és vetllar pel compliment de la normativa urbanística, però especialment fer una crida a la corresponsabilitat de tots els propietaris que emprenen accions urbanístiques o de construcció d'obres o que han de fer tasques de manteniment dels seus propis edificis. Per tant, és una responsabilitat de cada un dels propietaris i per això fem aquesta crida en aquesta responsabilitat. Però, com dèiem, hi ha una minoria que incompleix i nosaltres tenim diferents vies d'entrada d'aquesta informació de possibles incompliments. Pot ser d'ofici que l'equip de saladors, que són els inspectors urbanístics, detectin una infracció i s'iniciï una tramitació, o pot ser també per denúncia d'un particular o d'una actuació de la policia local que detecta una possible infracció i la notifica també en aquest departament. Per tant, hi ha diferents vies que l'Ajuntament pot ser informat que hi ha un possible incompliment perquè se pugui valorar. I en base a aquestes denúncies o en aquestes informacions és en base que s'inicia un procediment dins del Departament de Disciplina i Seguretat dels Edificis. El 2020, perquè vos fassiu una idea del volum de treball que s'està realitzant, el 2020 se varen obrir investigacions per possibles casos d'incompliments a 715 casos. Aquesta dada són tots els casos que se varen investigar i d'aquests 715 casos han acabat 308 essent un expedient de disciplina obert. Per tant, que sí que s'ha detectat
qualque tipus d'infracció o incompliment o falta de llicència d'obres a una obra que s'està executant. Per tant, estem parlant que durant el 2020 un 43% dels casos que s'han investigat i analitzat han acabat amb un expedient de disciplina. Aquesta és una dada una mica superior a l'any 2019, per exemple, que va ser un 39% dels casos els que varen acabar amb un expedient. Per tant, hi ha hagut un petit increment. Molt petit, però hi ha hagut un petit increment. D'aquests 308 casos durant el 2020 que tenen un expedient sancionador, podríem dir que una mica més, un 60% gairebé d'aquests casos han estat expedients que s'han pogut acabar arxivant. I per què s'ha arxivat aquest cas? Perquè era, per exemple, una obra que se va fer sense una llicència d'obres, però que era una obra legalitzable, que podria complir la normativa si s'hagués demanat una llicència. I com sabeu, la normativa preveu un procediment allà on els propietaris poden presentar un projecte de legalització, evidentment també pagant la seva sanció corresponent, però poden legalitzar aquella obra que se va fer en el seu moment sense llicència. Aquests serien un grup de casos allà on s'acaba arxivant el cas perquè se soluciona la irregularitat urbanística. Una altra tipologia de casos d'expedients que s'acaben arxivant són els que els propietaris, quan se detecta que hi ha una obra que s'ha fet sense permís o que no és legal, perquè el planejament urbà no la permet, aquest tipus d'obra, els propis propietaris decideixen retirar aquestes obres que se varen fer en el seu moment i, per tant, se restaura la legalitat urbanística. Aquest també és un altre grup de casos allà on aquests expedients acaben amb arxiu. Que acabin amb arxiu no vol dir que no s'hagi fet res, sinó tot el contrari, que amb aquest expedient aconseguim restaurar la legalitat, que en un moment donat no s'havia respectat. I després tenim més o menys un 40% dels casos, de dins del 2020, allà on no hi ha aquesta voluntat o aquesta acció explícita per part dels promotors o dels propietaris, perdoneu, de restablir la legalitat i l'Ajuntament se veu en l'obligació d'obrir un ordre de demolició o de restabliment de la legalitat. I aquests són també això, podríem estar parlant de gairebé un 40% dels casos. Per tant, estem parlant que dels casos allà on se troba una infracció urbanística o una obra que s'ha fet sense llicència, més o menys el 60% dels casos els incomplidors tenen voluntat de restaurar la legalitat per motu propi, però un 40% no ho fan i, per tant, hem de seguir fent feina d'una manera més intensa, no només per posar les sancions econòmiques que pertoquin, sinó per restablir la legalitat, que això també és un factor molt important, més enllà de les sancions econòmiques que se puguin posar. Ara vos explicaré algunes dades de la feina feta en relació amb els expedients sancionadors de disciplina. Com ja he comentat, s'ha mantingut un volum estable durant els darrers anys dels casos que s'obrin expedients sancionadors, més o menys com aquests percentatges que vos comentava ara, varien una mica un any rere l'altre, però més o menys estem xerrant dels mateixos volums i tipologies de sancions. I el que tenim enguany, el 2020, una novetat, que és que la llei urbanística, hi va haver una modificació a principis del 2020 de la llei urbanística en relació a la legalització d'aquestes obres que abans no tenien permisos o no s'havia demanat permís en el seu moment. Com sabeu, la llei urbanística, quan hi ha una possibilitat de legalitzar una obra que en el seu moment no va tenir llicència, se fa aquesta tramitació, però, a més, la possible sanció econòmica que se pogués donar vinculada a aquesta infracció podia rebre un descompte, una bonificació del 95% de la sanció. Això nosaltres ho vàrem analitzar i vàrem veure que sortia molt barat incomplir la normativa. Tu fas una obra sense llicència i després, quan la vols legalitzar, una vegada ja feta, la pots legalitzar presentant un projecte de l'Ajuntament i la sanció que te correspondria, la sanció econòmica que te correspon per aquesta infracció, se te descompta un 95%. Per tant, només acabes pagant un 5% d'aquesta sanció econòmica. Per tant, d'això jo crec que és de sentit comú veure que és una bonificació que afavoreix d'alguna manera
aquestes obres sense una llicència prèvia. Per tant, nosaltres el que vàrem proposar l'any passat és aquesta modificació que se va aprovar per part del Parlament i que ja està d'aplicació des del 2020. Per tant, aquesta bonificació, en aquests casos allà on se presenta un projecte de legalització d'aquestes obres, la bonificació és només d'un 50%. Per tant, molt més raonable, perquè consideram que sí que és positiu que hi pugui haver una certa reducció d'aquesta sanció si tu presentes un projecte de legalització quan és una obra que és legalitzable, el que passa és que no havies demanat un permís d'obra, però has de pagar com a mínim el 50% d'aquella sanció econòmica. Per tant, això ens ajuda i molt, per un costat, restablir la legalitat i per un altre, sancionar d'una manera més coherent en els infractors i aturar la impunitat que qualque moment ha imparat a segons quins àmbits. Les tipologies d'aquest tipus d'expedients sancionadors són molt diverses, tant en les quanties com en les tipologies, us podeu imaginar totes les casuístiques, i les quanties de la sanció poden anar des de 600 euros a 1 milió d'euros. Per tant, estem parlant d'un ventall molt ampli, tant de tipus com de la gravetat o la quantia econòmica que això suposa. Per lo que fa a les dades dels expedients sancionadors i les sancions interposades durant el 2020, tenim que el 2020 tenim una xifra rècord a nivell econòmic que s'han interposat diferents expedients sancionadors per valor total d'1.700.000 euros. Això durant el 2020. És una quantia rècord en relació a anys anteriors. Perquè ens facem una idea, el 2019 aquesta quantia total de les sancions que se varen interposar l'any 2019 va ser de 600.000 euros. Per tant, estem parlant que en un any hem multiplicat per 2 la quantia total de sancions urbanístiques que està posant l'Ajuntament de Palma. Per tant, això és una bona notícia, no perquè recaudem més, sinó perquè mostrem més eficiència davant d'aquests incompliments i més contundència. Per tant, seguim fent feina millorant aquesta gestió perquè els expedients sancionadors els tramitem cada vegada amb més agilitat per poder restablir més aviat la legalitat o el manco que tingui una repercussió damunt les persones o els professionals infractors. Això per lo que fan els expedients sancionadors. Ara me voldria centrar en les multes coercitives, que, com deien al principi de la roda de premsa, és un nou servei, és una nova línia de treball que estem implementant ara durant aquest darrer mes, que donarà, creiem nosaltres, molt bons resultats per lo que fa a la consciència social de que les legalitats urbanístiques s'apaguen i tenen unes conseqüències. Què signifiquen les multes coercitives? Aquesta nova línia de treball que està emparada en la normativa vigent i que estem impulsant des de l'àrea de model de ciutat. Són multes que van vinculades a dos supòsits diferents. Per un costat és quan hi ha hagut una il·legalitat, s'ha obert un expedient sancionador i l'Ajuntament ha executat un ordre de demolició, que aquestes obres il·legals s'han d'eliminar. O, per un altre costat, quan hi ha unes obres que no tenen llicència o que no són legals i hi ha un ordre d'aturar aquestes obres, de suspendre aquestes obres. En aquests dos casos són els promotors d'aquella obra, els propietaris d'aquella obra que s'ha fet sense permís, que han de o tomar i demolir allò que s'ha de demolir o aturar les obres. Quan això no succeeix és quan s'activen aquestes multes coercitives. La normativa permet, la LUIP, l'article 194.1 de la LUIP, permet durant aquest temps entre que hi ha l'ordre d'execució de la demolició o l'aturada de les obres i això no se fa efectiu per part dels particulars, l'Ajuntament té la capacitat de posar sancions econòmiques cada mes durant tot un any per aquesta infracció, perquè així és una manera de, per un costat, a part del sistema recaudatori econòmic, de pressionar d'una manera més clara que els particulars complesquin amb aquesta ordre o de demolició o d'aturada de les obres.
La quantia d'aquesta sanció pot ser, depèn del cas i del tipus d'obra o el tipus d'infracció, però és d'un 10% del valor de les obres. I com deia, la sanció mínima és de 600 euros i després, depenent del tipus d'obra o del tipus d'infracció, és un 10% del valor d'aquestes obres. Per posar un exemple, se fa una reforma d'una casa per valor d'1 milió d'euros. I si haguéssim d'aplicar, en aquest cas, les multes coercitives, podríem emetre una sanció econòmica de 100.000 euros cada mes durant un any. Per tant, podria suposar una sanció al cap de l'any si els propietaris, per exemple, si fos un cas que han d'esbocar la casa o han d'esbocar una gran part de la casa que té aquest valor, podria suposar una sanció de 1.200.000 euros durant aquest any que va passant, amb una sanció de 100.000 euros cada any. Per tant, aquesta eina que posam en marxa ara, que contempla la legislació urbanística, creiem que tindrà un efecte positiu per al compliment de la normativa i acabar d'una vegada per totes amb aquesta sensació d'impunitat de certs col·lectius. L'objectiu, evidentment, no és un objectiu recaudatori, perquè estem parlant, evidentment, d'un volum important, però no significatiu per lo que és un pressupost municipal, però sí que té aquesta intencionalitat de que tothom, per igual, ha de complir la mateixa normativa i de que qui no la compleix té una repercussió, tant d'una actuació de restituir la legalitat i, per tant, tornar a l'estat original i que sí que compleix la norma, com també una repercussió econòmica dels infractors que hi han tingut a veure. Per tant, les multes coercitives creiem que és una molt bona notícia per preservar la normativa urbanística i per igualar a tothom, que aquí tothom passi pel mateix sedàs i tingui les mateixes conseqüències. I després un darrer punt que també vos volíem comentar en relació amb el balanç del Departament de Disciplina és la campanya de les IES, que són les ITES, les antigues ITES, la campanya del 2020. Com ja havíem comentat, arrel de la pandèmia, com que vàrem tenir l'estat d'alarma, el primer estat d'alarma que va suspendre els tràmits administratius, vàrem allargar el període de presentació de les inspeccions dels edificis. No va acabar, el 2020 no va acabar el 31 de desembre del 2020, sinó que ho vàrem allargar uns mesos durant el 2021, precisament per facilitar que se presentassin totes les inspeccions tècniques. A dia d'avui ens trobam amb una xifra molt baixa de presentació d'inspeccions tècniques i volem aprofitar avui també per fer una crida en aquesta responsabilitat dels propietaris de tots aquests edificis que han de presentar la inspecció tècnica. I nosaltres serem flexibles com a Ajuntament, com ja vàrem dir, per donar l'oportunitat de que tothom presenti aquesta inspecció, aquest informe, bàsicament perquè són informes que el que fan és revisar la seguretat dels edificis, més enllà de temes d'eficiència energètica o d'accessibilitat, entre d'altres. Però com que la seguretat és un factor molt important, donem aquesta flexibilitat d'uns mesos més perquè se puguin presentar, però fem una crida a que tothom que no l'hagi presentada la presenti l'abans possible per tenir major garanties de seguretat dels seus edificis. Només dues dades. Durant el 2020, la campanya del 2020 implicava a 5.000 edificis de Palma. Aquests edificis són els que estan construïts entre el 1900 o el 1910, que havien de presentar el seu segon informe d'inspecció, i també havien de presentar el seu primer informe els edificis construïts el 1970. Això era un volum de 5.000 edificis a tot Palma. D'aquests 5.000 edificis, a dia d'avui, només han presentat el seu informe 847 edificis. Per tant, estem parlant que no arribam al 20% del total d'edificis que sí que haurien d'haver presentat el seu informe. Per tant, fem una crida, com deia, a que se presentin l'abans possible. L'Ajuntament serem flexibles per facilitar, ja que sabem de les dificultats que tenim en situació pandèmica, però sí que demanaríem celeritat per poder garantir que tots aquests edificis
estan en una situació òptima i no haver de lamentar després incidents com sí que hi ha hagut en alguns altres moments a Palma. I aquesta era la informació que vos volíem traslladar. Per tant, en resum, és que el Departament de Disciplina i Seguretat dels Edificis està mantenint a bon ritme tota la seva feina. Per lo que fa a vetllar per el compliment de la normativa urbanística, se continua fent feina de manera intensa amb els expedients sancionadors que se venien desenvolupant els darrers anys, mantenint un bon ritme d'expedients que hem d'incrementar, evidentment, sempre hem de millorar, però sí que vull posar en valor la feina que s'ha fet en aquest sentit. I un aspecte molt important és aquesta nova línia de treball que creiem que serà molt contundent i eficaç amb aquestes multes coercitives que suposaran un impacte important a les persones incomplidores. I després, per un altre costat, aquesta altra feina d'inspecció tècnica dels edificis que fem una crida als propietaris a que la realitzin i la presentin el abans possible a l'Ajuntament de Palma. Aquesta és la informació que avui vos volíem donar.